Vols tastar els productes del territori? Cada mes al Mercat de Vinaròs podràs conèixer els millors productes del nostre territori. El divendres 11 d'octubre a les 7 de la tarda gaudiràs del tradicional Lo Nostre Arròs del Delta de l'Ebre, maridat amb els vins de Castelló. A més, abans del tast podràs gaudir d'una visita guiada al mercat o a la llotja. Per participar-hi has de comprar el teu tiquet a l'Oficina de Turisme de Vinaròs del 30 de setembre a l'11 d'octubre. I si no vols matinar, pots comprar-lo a evadirte.com. Organitzen el Mercat de Vinaròs, les regidories de Turisme i Comerç de l'Ajuntament de Vinaròs i mira que bo!